La regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Ciutadella, na Carla Gené, ha valorat unes pintades feministes reivindicant la participació de la dona a la qualcada de Sant Joan, com un missatge clar i concís, segons Et sorprende i no sorprende del diari Menorca de dijous passat. Les pintades en qüestió resen: les dones volen participar a l'hora de qualcar, escrit en C de casa, i exigim igualtat tot l'any, també per Sant Joan. Diu la regidora que l'Ajuntament està obligat a escoltar el significat de les diferents pintades aparegudes en els carrers de Ciutadella i que demanen la participació de les dones a les festes de Sant Joan. Abans de res, jo em pensava que l'Ajuntament estava obligat a netejar pintades i brutó dels carrers del nostre poble i no escoltar-les, que no sé exactament què significa escoltar una pintada. Però bé, deu ser que això de netejar pintades són coses fatxes de l'heteropatriarcat. Una regidora condreta hauria de censurar que hi hagi bruts que embrutin amb pintades el mobiliari públic de Ciutadella, no aplaudir-les en tota la il·lusió del món, perquè els delinqüents que han fet aquestes pintades són de la seva corda. Unes pintades que, per cert, fa anys que hi són darrere la sala multifuncional de Ciutadella, sense que l'Ajuntament hagi mogut ni un dit per llevar-les. Reconeix la regidora d'Igualtat que el debat sobre la participació de la dona a les festes de Sant Joan està a un punt embrionari, diu ella. Tant embrionari que més de 6 anys d'equip de govern de PSM, PSOE, Gent per Ciutadella, més que un punt embrionari podrien dir que el debat feminista en relació a Sant Joan es troba en punt mort, o directament mort, i que només s'enrotlla cada vegada que a la senyora Gené li interessa sortir a la premsa. Sedil diu que no vol concloure el mandat actual sense que aquesta suposada discriminació per raó de sexe, mentida com una catedral, i ara explicarem per què, emparada, diu ella, en la tradició, se discutesqui obertament i proposa celebrar unes jornades amb un enfocament històric reivindicatiu, que no sé tampoc què vol dir, per analitzar els canvis que durien a l'evolució de les festes patronals, com ha succeït en els altres municipis de Menorca, diu ella. Lo bo és que ella mateixa reconeix que mos està costant trobar ponents enguany. I per què serà que no troba ponents per fer unes jornades per acusar les nostres festes de Sant Joan de masclistes i discriminatòries i per dir que han de canviar? No serà, senzillament, que els ciutadellencs no creiem que Sant Joan sigui masclista ni discriminatori, ni creiem que hagi de baratar ni una coma dels seus protocols, sinó que al revés, pensant que Sant Joan és la festa més polida del món? Senyora Gené, no passi pena. Aprofita aquest vídeo per oferir-me públicament com a historiador per participar a les jornades de Sant Joan que vostè vol organitzar. Espero la seva resposta amb molta il·lusió. Que ho veu que bé? Ja ho tenim aclarit. Ale, ja té un ponent. De fet, estic completament d'acord amb ella quan diu que tot s'hauria de poder ratllar, perquè ha de ser un tema tabú o un acte de valentia. Hauria de ser normal. Diu: nosaltres, Gent per Ciutadella, estem per la labor de que canviï la festa, però sobretot de que se pugui parlar. Estic completament d'acord, senyora Gené. Fa un any, Gent per Ciutadella publicava a les xarxes un vídeo de la Madona de Subestrà, l'única dona pagesa que ha reconegut que si fos més jove hagués lluitat o lluitaria ara per sortir. A veure, no, la crida que jo faria, en primer lloc, seria a les institucions, o sigui, l'Ajuntament hauria de recolzar que la dona pogués sortir a les festes. En segon lloc, la societat, o sigui, el nucli aquell més proper a la dona pagesa, pares, germans, o sigui, tothom, que donassin suport. Les dones pageses, qui vulguin sortir, que no s'ho callin, que surtin, o com a mínim que ho demanin. I en tercer lloc, a tot el poble en general. Bé, si ara ja que he posat de fer, l'únic que m'ho així, a pesar de tot, que tinguem tots un bon Sant Joan. I és que aquí està el cuit de la qüestió. Quantes pageses ciutadellenques exigeixen sortir a la qualcada? No serà que la majoria de dones no veuen Sant Joan com una discriminació contra elles, sinó com la festa que hem estimat i que hem viscut des de petites? Jo, sincerament, no me'n puc envenir quan veig a la regidora d'Igualtat dient que és necessari començar a crear una xarxa de suport
perquè si una dona vol sortir a la qualcada, se senti lliure de dir-ho. Què vol dir, senyora Gené? Que les dones pageses no són lliures d'expressar públicament la seva opinió o els seus sentiments? Les dones pageses no són tan lliures com les dones del poble? Us pot explicar la regidora d'Igualtat per què afirma que les dones pageses necessiten una xarxa de suport per sentir-se lliures? És que les dones pageses, no sé, estan sotmeses en els seus homes pagesos? És una mentida com una catedral que les festes de Sant Joan discriminin per raó de sexe. Posats a dir disbarats, que discrimina Sant Joan a tots els ciutadans que volen sortir a la qualcada i que no poden perquè no són pagesos? O discrimina Sant Joan per raó de sexe a tots els ciutadans que volen sortir de caixer senyor i no poden perquè no tenen un llinatge noble? O discrimina Sant Joan a tots els ciutadans que volen sortir de caixer fadrí o de caixer casat i no poden perquè no tenen un ofici menestral? Sant Joan, que discrimina també a tots els ciutadans que volen sortir de caixer capellà i no poden perquè no són capellans? Les dones de Ciutadella no volen sortir a qualcada, perquè, a diferència de la regidora Gené, entenen que Sant Joan és una representació d'una societat estamental ja extingida i que reviu només cada 23 i 24 de juny. Això ho entenen fins i tot els fills petits de Ciutadella, que tant estimen la nostra festa. Però no ho podrà entendre mai qui des de la política mescla ous en caragols i jutja la història amb els ulls del present.